En primer lloc, accedim a la pàgina on vulguem afegir el nostre blog. I tot seguit fem clic a la icona del llapis per editar-la. A partir d'aquest botó verd veurem com afegir diferents tipus de blog. En primer lloc, afegirem un bloc de text, afegint un títol, i un cop ho tinguem, el desem. Un cop creem un bloc, també el podem editar, fent clic a la icona del llapis i modificant-lo. Ara afegirem una imatge. Hem de fer clic sempre en aquesta icona i escollir l'arxiu. Un cop estigui carregada, desarem el bloc i ja ens apareixerà a la pàgina. Els blocs els podem moure segons ens interessi. També reduir-los o fer-los més grans. Un altre bloc que podem afegir és el dels vídeos. En aquest cas, els d'una plataforma externa com podria ser YouTube. Anem a mostrar més per veure més tipus de blocs i seleccionem multimèdia externa. Li posem un títol. Anem al vídeo en qüestió, seleccionem l'enllaç, el copiem i l'enganxem en aquest quadre de text. Un cop desat ja ens apareixerà el nostre portafolis. Veiem també com podem penjar presentacions o documents en PDF. Seleccionem l'opció PDF, un títol, i com hem fet amb les imatges, carreguem el fitxer. En la majoria de casos, els blocs poden ser retractables. D'aquesta forma, si fos el cas, podrem amagar-los o visualitzar-los. Per finalitzar, afegirem un altre bloc de vídeo, però en aquest cas de la plataforma Medial. Medial és el gestor de vídeos i àudios institucional de la Universitat de Vic. Per accedir a Medial, simplement hem d'anar a la pàgina del campus virtual, accedim les nostres credencials i fer clic en aquesta icona. És probable que ens torni a demanar les credencials i en aquest cas les posarem sense @ubic.cat, només amb el nom i el cognom. Abans d'afegir el bloc de vídeo a la nostra pàgina, veurem com funciona Medial. Per publicar un vídeo tenim dues opcions. Amb aquesta icona podem enregistrar la nostra pantalla i crear un vídeo de zero. Amb aquesta altra publicarem un arxiu de vídeo des del nostre ordinador. Seleccionem el fitxer de vídeo Perfecte. Tot seguit, afegirem la informació del vídeo. Els camps amb asterisc són els obligatoris. Hem de seleccionar la categoria Públic personal perquè el vídeo pugui ser visible a la nostra pàgina. La descripció, el correu que ja ve marcat per defecte, i un cop tinguem aquestes dades omplertes, fem clic a següent. Podem seleccionar una miniatura, ja sigui una de les que proposa el programa Medial o una que nosaltres carreguem des del nostre ordinador. Si tenim un arxiu de subtítols, el podem carregar i Medial automàticament l'ajuntarà amb el vídeo.
I finalment, si estem d'acord amb tota la configuració, fem clic a Finalitza. Ara som a la llista de recursos. Si voleu accedir a aquest llistat de recursos publicats, el que heu de fer és tornar a la pàgina principal de Medial, fer clic a la icona del meu compte i anar al meu contingut. A diferència d'altres vídeos, veurem que el que acabem de pujar no està codificat. Això es deu a que encara s'està carregant. Ara tocarà esperar uns minuts fins que el nostre vídeo ja estigui carregat. Un cop codificat, farem clic a Sí i d'aquesta forma accedirem al reproductor. Fem clic al botó de compartir, incrustar, copiem aquest text i tornem a la nostra pàgina. Ara afegirem un altre bloc de multimèdia externa, enganxarem aquí el text i desarem. Veiem així com el nostre vídeo de Medial ja apareix a la nostra pàgina. Per sortir del mode edició, fem clic a la pantalla del televisor i veurem la versió final de la nostra pàgina.